Bon dia. Gràcies per haver vingut a aquest inici de la segona sessió de les jornades. Ahir va ser, jo diria que molt interessant. Les estem gravant, espero que s'estigui gravant bé. Avui primer farem les dues primeres ponències, farem un torn de paraules, perquè diria que són dues ponències vinculades. Primer parlarà en Joan Pastrana Piñero, ens parlarà d'un personatge molt interessant, Sofia Casanova, una gallega que vivia a Polònia quan Polònia era Rússia, casada amb un noble polonès, que viurà la Primera Guerra Mundial, la Revolució Soviètica, la Revolució Russa, el naixement de la Unió Soviètica, un personatge molt interessant. En Pastrana és de formació economista, però va veure la llum i es va donar compte que el que li agradava era la història. És doctor en història per aquesta universitat, és especialista en història militar, té diversos llibres d'història militar, especialment de la Segona Guerra Mundial, també de la Guerra d'Ifni, que és sobre el que tractava la seva tesi doctoral, és membre del GRENS, i no li trec més temps perquè avui també tenim moltes ponències, ens començarà a parlar de Sofia Casanova en la Rússia revolucionària. Visiones de una periodista española durante la Revolución Rusa. Sisplau, Joan. Pues, primer de tot, gràcies per convidar-me una altra vegada. Sempre és un plaer tornar per aquí. I com deia, parlaré d'una periodista gallega que acaba a Rússia durant tot el procés revolucionari, que acaba amb l'imperi zarista. La presentació la faré en castellà per un tema de fons i res, però bueno, qualsevol problema. Sofia Casanova. Qui és Sofia Casanova? Com ha dit ja Josep, és gallega, nace en la Coruña en 1861 i morirà en Poznan, en l'actual Polònia, en 1958. Una vida bastante larga, 80 i tantos años. Ella viene de una familia que tiene de la pequeña nobleza gallega, de hecho su padre es nombrado conde por el pretendiente Carlos VII durante las guerras carlistas, lo cual significa que ella lo que recibe sobre todo es una educación muy católica, muy tradicional, no es una gran progresista por formación. Emigrará a Madrid con 15 años por dos motivos. Primero, porque su familia quiere hacer aquello tan en boga, que es lo de subir socialmente, lo de medrar, entrando en los círculos aristocráticos de la Corte de Madrid, y para de ayuda a Ratruc, pues para que ella pueda continuar su formación con educación superior, lo que se entendía educación superior para una mujer en aquella época. Ella llega a Madrid habiendo publicado ya algún poema en el Faro de Vigo, o sea que llega, a pesar de su juventud, con una pequeña fama, habían sido poemas muy bien acogidos, y sí, su familia logra introducirse en la Corte de Madrid, ella entra en contacto con uno de los círculos literarios de la capital, el dirigido por Zorrilla y Ramón de Campoamor, un personaje curioso, porque aparte de ser su alma mater, que la anima a publicar, a continuar escribiendo, tenía otra afición, que era practicar con la espada, lo cual le vino bastante bien cuando el almirante Topete, después de que este Ramón de Campoamor hiciera unos comentarios un poco ácidos sobre la Marina Española, los oficiales navales se sintieron bastante dolidos, así que designaron al almirante Topete para que se batiera en duelo con Ramón de Campoamor, lo cual podía significar que Sofía se quedaba sin su, digamos, tutor literario. Desafortunadamente para el almirante Topete, que era bastante mayor que Campoamor, eligió en lugar de pistola sable y a los 5 minutos el pobre militar estaba sangrando ya y como el combate era a primera sangre, pues perdió. A pesar de la derrota se convirtieron en grandes amigos y Sofía siguió teniendo su patrón literario. También en este círculo conocerá a otra persona que será muy importante en su vida, que será Luca de Tena, fundador y director del diario ABC, como veremos después. Será un personaje clave en la vida de esta señora.
que en este círculo conoce a un aristócrata, profesor, filósofo, llamado Vicente Lutosławski, polaco de origen, se enamoran, tienen un idilio muy rápido y se casan. No podemos decir que fuera un matrimonio precisamente feliz, básicamente porque Lutosławski tenía dos malas aficiones en una relación. Una es el juego y otra es perseguir todo lo que tenía faldas y se le ponía por delante, lo cual es bastante incompatible con un matrimonio. Encima, resulta que Sofía, por aquellas cosas de la naturaleza, comete pecado a ojos de este señor de darle cuatro hijas, pero ningún hijo. Entonces, eso es otra cosa que acaba generando tensiones en el matrimonio. Aparte, le intercepta una carta que escribe Lutosławski a un amigo suyo, en la que le decía que Sofía no tiene culpa de nada, pero debe comprender que está casada con un genio y la genialidad requiere un espacio que la vulgaridad desconoce. Pienso más en mi futuro hijo que en ella. Ya se ve que la cosa no iba precisamente bien. Pero es que después de esta carta le envía otra al mismo amigo que le viene a decir algo así como que Sofía le molesta. Dice, me molesta muchísimo porque ella me pide mucha atención y me pide concentrarme en mi tesis doctoral, lo cual los que hemos pasado por el doctorado sabemos que a veces las relaciones de pareja con las tesis doctorales o escribir libros suelen generar bastantes tensiones. De todas maneras, al principio es una relación que va bien, se dedican a viajar por Europa, estarán en Lisboa, Berlín, París, Londres. Ella está fascinada, está conociendo toda Europa y, de hecho, va escribiendo pequeñas crónicas de los países por los que viaja y se las envía a Luca de Tena y empieza a colaborar con ABC. Lo que pasa es que Lutosławski acaba obteniendo una plaza en la internacionalmente conocida y de gran reputación Universidad de Kazán, en medio de la estepa asiática. Y pasada la primera fascinación por una cultura asiática, Sofía se encuentra muy agobiada. Encima, es una desgracia porque su cuarta hija, Jadwiga, muere con 6 años de unas fiebres y acaba haciendo entrar en crisis al matrimonio. Lutosławski y Sofía vuelven a Varsovia, se establecen en Varsovia, pero aquí habrá un problema, y es que este señor seguía jugando a las cartas, a los dados y a todo, y acumulando deudas. Así que no se le ocurre otra cosa que vender el piso en el que vivían y decidir ir a vivir con su familia allí en Varsovia. Sofía, cuando se entera de que ha vendido el piso y que tiene que ir a vivir con la suegra, los cuñados y demás, hace explotar el matrimonio. Las fuentes no se ponen de acuerdo. Hay 3 versiones. Una, que se divorcian. No me lo creo. Son 2 católicos y en aquella época el divorcio no es como en día de hoy. Otra es que él la repudia. Podría ser. Y la que personalmente creo que es que deciden formalmente seguir casados, pero se separan. Ella empieza a vivir a caballo entre Madrid y Polonia, ya que las hijas quedan al cuidado de la familia Lutosławski. A través de las crónicas de ABC ya ha adquirido una cierta fama, también ha publicado sus poemas y empieza a recibir algunos pequeños homenajes. Sin embargo, viviendo así a salto de caballo entre Madrid y Varsovia, está en Varsovia visitando a sus hijas, cuando estalla la Primera Guerra Mundial. Decide no volver a España, sino quedarse allí, y se traslada con sus hijas a la finca familiar de los Lutosławski en Drodovo, con la mala suerte de que esto, que hoy en día es un museo, se convierte en el cuartel general del ejército ruso en Polonia, con lo cual Sofía se encuentra viviendo con la suegra y rodeada de militares y se agobia muchísimo. Así que decide huir hacia adelante. ¿Y cómo lo hace? Pues incorporándose a la Cruz Roja. Aquí 2 fotos de Sofía cuando se incorpora a la Cruz Roja, se va a la estación de Viena, en Varsovia, a cuidar heridos. Pero aquí no acaba.
¿Qué pasa? Que en 1916 el ejército alemán lanza una ofensiva, se acerca a las puertas de Polonia haciendo retroceder a los rusos y ella tiene que huir. Primero se va a Moscú y de allí a San Petersburgo. En algún momento del camino se ve inmersa en una trifulca callejera, en una manifestación reprimida, recibe un golpe y pierde parcialmente la visión. No podrá volver a leer nunca con facilidad. Seguirá escribiendo, pero le cuesta mucho leer. Vivirá en San Petersburgo hasta finales de 1918, cuando tiene que salir corriendo, huyendo de los bolcheviques, y vuelve a vivir aquello, entre Polonia y España. Recordemos que hasta 1919, prácticamente, Polonia es parte del Imperio Ruso. ¿Vale? O sea que ella primero vive en la Polonia rusa, luego en una colonia independiente. Será entonces cuando se le empezará a rendir más homenajes. Esta es una foto en el Club de Campo de Madrid. Se la nombrará miembro de la Real Academia de las Letras de Galicia. Banquetes en su honor. Pero está en Madrid y está ya la Guerra Civil Española. Entonces, ella, por su educación y por lo que ha visto en Rusia, se declarará partidaria de Franco. De hecho, en 1938 hace estas declaraciones en La Voz de Galicia. Creo en el caudillo como se cree en un ser superior y la suerte de España guiada por él será la más grande y más fecunda de nuestra historia. Lo que pasa es que no se queda en España, se vuelve a Varsovia y, mala suerte, otra vez más, la pilla otra guerra, que es la Segunda Guerra Mundial. Ella se queda en Varsovia, sufrirá o será testigo de los horrores de la ocupación alemana y del gobierno general de Polonia, y eso le hará cambiar completamente su visión sobre los totalitarismos. No declarará nunca ser antifranquista, pero digamos que su apoyo al régimen del general Franco se atemperará mucho. Nunca volverá a vivir en España permanentemente, esta es una de sus últimas fotografías, y en 1958 pues ella morirá en Poznan, como he dicho antes. Sofía Casanova hizo muchas cosas a nivel literario. Su primer libro fue el de poesía de Fugaces, que recopila estos poemas que habían salido en El Faro de Vigo, más otros que escribió. Colaboró con muchos de los principales diarios de España, como ABC, El Imparcial, La Época, El Mundo, El Faro de Vigo, pero también con The New York Times. Reunió sus crónicas que enviaba a ABC en diversos libros. El martirio de Polonia es su experiencia durante la Segunda Guerra Mundial. Sobre la Revolución Rusa tiene los otros tres. Ya veis los años. 1916-1917 simplemente es coger las crónicas y publicarlas en formato libro. Y también publicó novela, cuentos como Viajes y aventuras de una muñeca española en rusa. Pero a pesar de todo esto, sigue siendo una figura bastante desconocida. Tampoco es raro que en España las figuras históricas sean desconocidas. Incluso en Galicia, aunque tiene dedicado a algún instituto, es relativamente poco conocida a nivel general. ¿Qué visiones nos transmite Sofía Casanova sobre la revolución rusa y bolchevique? Hemos de tener en cuenta una cosa. Ella es testigo ocular para ABC, un diario de derechas, ¿vale? Lo cual no significa que todas sus opiniones tengan que ser desechadas directamente por el medio en que se publica. Lo que analizo es el periodo entre marzo de 1917 y diciembre de 1918, en que ella tiene que huir de la, entonces ya, lo que empieza a ser la Unión Soviética. ¿Y por qué? Ella huye, esta es la última crónica que envía desde Rusia, y ahora explico el porqué. Los horrores en Rusia no cesan, los atentados a los comisarios no se repiten porque las represalias han sido espantosas. En Moscú y en San Petersburgo extínguese materialmente de hambre los supervivientes de las prisiones y de las ejecuciones en masa y a metrallazos. Jamás los que perdimos seres queridos en esos suplicios sabremos en qué rincón de tierra fueron echados en montón los cuerpos destrozados de los infelices. Este último trozo hace referencia a que dos de sus cuñados son detenidos por los soviets y fusilados. Entonces, ella
que ya había tenido algunos problemas con el gobierno, primero de Kerensky y luego de los soviets. Este último, la muerte de sus dos cuñados, la hace salir corriendo de Rusia. Serán 47 crónicas las que ella enviará desde Moscú, San Petersburgo, con una línea temporal discontinua, y es importante a la hora de analizarlo. Es decir, cuando llegan las crónicas a ABC, son crónicas que se han escrito uno o dos meses antes. Pensad en la dificultad de hacer llegar, en tiempo de guerra, desde Rusia hasta Madrid, las crónicas. Encima, el gobierno de Kerensky y el de los soviets le censurarán los contenidos y le retendrán las cartas. Siempre encontrará la manera de hacerlas llegar por valija diplomática, por personas de confianza o otros medios, pero se publicarán tarde. O sea que muchas veces ella dice cosas, o las impresiones que tiene cuando lo escribe, cuando se publican ya se ha demostrado que es, esa percepción era falsa. Pero ¿qué pasa? Luca de Tena decide mantenerlo porque es un testimonio en primera línea de lo que está pasando en Rusia, aunque pueda equivocarse y llegue tarde. Y son artículos a pie de calle, un poco como el quien haya leído Los 10 días que conmovieron al mundo de John Reed, es en el mismo sentido, está allí cuando pasan las cosas, pero a diferencia del escritor norteamericano, ella no pretende tener el don de la ubicuidad, porque uno lee a John Reed y parece que está siempre en el momento justo donde pasa algo. Ella no, ella habla, está en la ciudad, pero no está en los escenarios directos. Su gran entrevista, su gran artículo final será el más representativo, el que se puede considerar la cumbre, será la entrevista que le hará a Trotsky en marzo de 1918. Tampoco es nada excepcional. Trotsky en aquellos momentos era el comisario para asuntos exteriores del gobierno de los soviets, o sea que daba muchísimas entrevistas. Pero ella sí que consigue hacerle una interview de estas. ¿Qué ideas transmite? En primer lugar, el zar y el imperio ruso, porque ella lo disocia. Disocia la imagen del zar de lo que es el imperio ruso. En mayo del 17 escribía que el pueblo ruso derriba la dinastía de un imperio obstinado en sus prerrogativas ancestrales y al que se enroscaban, carcomiendo sus sillares férreos, las serpientes del oscurantismo intransigente. En ese trono que se desploma de manera tan espantosamente rápida, sin lucha apenas, sin protesta, tenían clavadas sus garras la perfidia, la corrupción, las supersticiones y los místicos cultos perversos. O sea, la imagen que está presentada en el imperio ruso es del caos, la corrupción. Por eso se ha venido a tierra y ha perdido la sagrada herencia de sus mayores, un zar bondadoso, pero que no hizo feliz a su pueblo. En todo caso, de lo que se podía acusar desde la óptica de Sofía al zar, que es una persona buena, preocupada por su pueblo, es de ser un inepto, de no poner coto a los desmanes de toda la burocracia y la aristocracia que estaba por debajo de, del régimen zarista. Y, de hecho, ella siempre intenta transmitir que el zar es una persona que el pueblo ruso lo ama, aunque muchas veces sea por ignorancia, como en la conversación que reproduce entre dos campesinas. Una vez ha caído ya el zar y una le dice a la otra: «Qué buenos días estos, dime, madrecita, quién será el zar de la república». La otra le dice: «No abrazar». Dice: «¿Cómo que no abrazar? Eso no puede ser. Una república sin zar es imposible». ¿Qué está reflejando aquí? No solo lo que ella pretende, que es que el zar es una figura amada por el pueblo, sino de la ignorancia del campesinado ruso sobre lo que significa una república, su falta de conocimiento político. Pero es un esfuerzo que hará extensivo a toda la familia imperial, no solo al zar. Los presenta constantemente como una gente religiosa, piadosa, muy preocupada por el pueblo y por sus sirvientes, su círculo más cercano. En julio hablaba de la familia imperial, prisionera en el palacio de Tsárskoye-Seló, soporta con dignidad su situación. Alejandra Teodorovna, la que hasta hace semanas era emperatriz de todas las Rusias, pasa el día en la habitación de sus hijos enfermos y cose ropa blanca para los heridos de aquellos hospitales que fundó y que no abandona en la adversidad. Es la imagen idílica, ¿no?, de una señora preocupada por atender a los heridos que vienen de la guerra, por su familia,
Recordemos que el Zarevich tenía una enfermedad hereditaria, entonces ella siempre estaba cuidándolo. Pero sobre todo hace, en el libro de la corte de los zares, hace una defensa férrea de la hermana de la zarina, la gran duquesa Elizabeth, a la que define como la mujer más notable de la corte moscovita. La propensión al misticismo y un fervoroso deseo de hacer bien al pueblo ruso decidieronla al servicio del proletariado con obras de caridad y fundaciones religiosas. Parece ser que esto era así. Esta señora le matan el marido, que es un gran duque, en la Revolución de 1905, y entre el trauma que le supone eso y la ascendencia de los cultos místicos promovidos por Rasputín, que se apuntan toda la alta sociedad prácticamente moscovita, ella decide renunciar a prácticamente todos sus privilegios y se dedica a fundar hospitales y hospicios para la gente sin recursos. Hasta tal punto que cuando estalla la Revolución Soviética y la van a buscar los bolcheviques, son los propios que están en un hospicio, que la defienden e impiden que la detengan. No servirá de nada, al cabo de poco tiempo volverán, la detendrán y la fusilarán, como miembro de la familia germánica que nos gobierna a todos. Cuando cae el imperio y sube el gobierno Kerensky al poder, Sofía, a pesar de toda esa educación tradicional, se identifica con los objetivos que declara Kerensky y el movimiento revolucionario. ¿Por qué? Porque lo que prometen es paz y pan. En la corte de los zares, ella habla de que la autoridad que derribamos ha llevado al país a la descomposición y el pueblo sufre de hambre. Sufrir más tiempo era imposible. En vez de pan, el gobierno del zar le dio el plomo de las descargas. Los soldados, no queriendo ir contra sus hermanos, a estos se unieron. De hecho, ella se muestra fascinada al principio por este movimiento que ha acabado con un imperio que lleva una dinastía que llevaba 200 años gobernando Rusia, pero no tarda en desengañarse de este movimiento, porque al final a ella le parece que formalmente se está cambiando todo, pero al final no cambia nada. Y en junio del 17 ya habla de que los partidos políticos, las fracciones, las contrarias banderías que chocan en los campos libres de Rusia aprovechan la efusión popular, explotándola para sus propagandas, y a diario recorren las calles manifestaciones significativas. Es decir, el imperio se está sumiendo, Rusia se está sumiendo en el caos. Estamos en el periodo de la expansión del pueblo y de la imposición de su voluntad, que orientan bien o extravían los republicanos del trabajo y del orden o los demagogos desorganizadores del país. De hecho, ella no tardará en calificar a Kerensky como un demagogo. No le gusta ver el pueblo manipulado, persiguiendo unos fines que acaban difiriendo de los objetivos iniciales de la revolución. Y, de hecho, lo que transmite inmediatamente son crónicas de miedo, terror revolucionario. En San Petersburgo, los sones de la Marsellesa dominaban el júbilo de los revolucionarios y sobre las oscuras muchedumbres de proletarios y soldados, moviéndose convulsionadas sobre la nieve de la inmensa urbe, flotaban los lazos rojos, las escarapelas, los estandartes, símbolo de la sangre, del incendio de la venganza popular, es decir, la ira del pueblo completamente desatada y que ella cree que auspicia un futuro terrible, el porvenir que es un misterio bajo el horizonte escarlata donde flamean los estandartes tintos en sangre a los sones de la Marsellesa. Una y otra vez el recurso al paralelismo entre la Revolución Francesa y la Revolución Rusa, porque al final la Revolución Francesa acabó dando paso al terror jacobino y ella espera que sea lo que venga. Es decir, ha empezado igual y acabará igual, con un periodo de terror. Pero Kerensky caerá y subirá al poder el gobierno soviético de Lenin. Pero antes de que esto pase, en los últimos estertores ya de este gobierno Kerensky, ella figurativamente en sus crónicas se puede intuir que le hace la pregunta de ¿dónde está la paz que prometías? Porque si al principio hablaba de que cuántos hombres han cumbrado la revolución, me parece Kerensky el más político, leal y sincero, pero quizá tedioso de ver lo que ve y de adivinar lo que se adivina, esto era en junio del 17, 6 meses después, en diciembre,
ya nos transmite otra imagen de Kerensky. Abrió la Duma, la sesión de la Duma Kerensky, y su discurso de casi 3 horas es incoherente, arbitrario, patético por momentos, cual aria de ópera cantada por famoso tenor que quiere, pero no puede, estar a la altura de su renombre. Solo al hablar de su autoridad ha tenido Kerensky acentos vibrantes definitivos, pero más propios de un cacique autocrático que del caudillo de la revolución y la democracia. Al final lo que está diciendo es: habéis tirado abajo el gobierno del zar para sustituirlo por un cacique autocrático que viene a ser más o menos lo mismo, se continúa en guerra, se continúa con el hambre y aquí no ha cambiado nada. De hecho, Kerensky acabará muriendo en Estados Unidos porque emigra en cuanto pierde ante Lenin. Pero si tiene un caballo aquello que demonizar, será el bolchevismo. Ella primero recoge los rumores antes de que caiga Kerensky. Habla de que el pánico en San Petersburgo es infinito. Tanto mal se ha dicho de Lenin y de sus adictos que no hay horror ni infamia de los cuales se les juzgue incapaces. Se teme el pogrom general, la matanza general. Segura estoy que no ha de ser así. ¿Por qué? Porque ella vuelve a fascinarse con el movimiento revolucionario, en este caso bolchevique. ¿Por qué? Porque prometen paz y pan. Y ella, que es sobre todo es humanista y cree en el pacifismo, le parece fantástico un movimiento que acabe finalmente con la guerra y dé prosperidad al pueblo ruso. Pero claro, si la otra crónica que he leído era se publica el 19 de enero, el 21 de enero, 2 días después, lo cual significa que la escribió deprisa y corriendo, ya habla de que ha sido terrible el asalto al Palacio de Invierno y han muerto muchísimos de sus defensores, los cadetes y las mujeres que allí fueron por inconcebible mandato. El desenfreno, la bestialidad de algunos regimientos se ha enseñado con los heroicos adolescentes y las mujeres soldados. Se mata y se muere en cruenta lucha de hermanos. Esto del inconcebible mandato me gusta resaltarlo porque en algunos estudios de género que hablan de Sofía Casanova se la presentan como una especie de protofeminista y han utilizado esta frase. No es que ella sea protofeminista. La argumentación de que es una mujer en un territorio de hombres es parcialmente válida, pero ella nunca pretendió que las mujeres y los hombres, o nunca lo defendió en sus discursos, fueran iguales. Es más, ella dice que la guerra es una cosa exclusivamente de hombres, que es una cosa de testosterona, que las mujeres han de evitar, de cualquier manera, coger las armas. Entonces, el inconcebible mandato es que uno de los grupos defensores del Palacio de Invierno era el batallón de mujeres, y eso de darle fusiles a las mujeres le parecía una auténtica aberración contra la natura. Al cabo de poco tiempo ella se desengaña del movimiento bolchevique y, al igual que a Kerensky, le podía haber preguntado tranquilamente a Lenin dónde está la paz. Ella queda horrorizada ante lo que ve, envía crónicas en las que dice cosas como que al fanatismo jerárquico del imperio lo sustituye otro, el de la ergástula en rebeldía. ¿Qué pueblo podrá ser feliz gobernado por el terrorismo de abajo? O sea, es decir, volvemos a cambiar otra vez lo mismo. Me habéis derrocado un zar por un imperio corrupto y ahora lo que tenéis es una dictadura del proletariado en términos socialistas. Luego, en la revolución bolchevista, escribirá que cunde otra opinión, la de que los bolcheviques hacen partidarios porque quieren terminar la guerra, lo que tanto ansía el país. Dícese que Lenin formará para la defensa de su gobierno, si triunfa, el ejército rojo, reclutado en las fábricas, las aldeas, entre el proletariado cansado de la guerra y que, oh ironía, se arma y se apresta a lucha con sus hermanos para dar a Rusia la paz. Y aquí es donde a ella se le desmonta cualquier tipo de fascinación que pudiera sentir. Es decir, me estás prometiendo pan y paz, como hizo Kerensky, y lo primero que haces es montar un ejército rojo para cambiar qué. ¿Para cambiar un enemigo que son los alemanes y los austrohúngaros por los ejércitos blancos zaristas? ¿De qué sirve cambiar una guerra por otra? Es que aún va a ser peor, porque estamos hablando de una guerra civil, hermano contra hermano. Dice, ya no es un invasor que viene a mancillar el suelo de la sagrada y eterna Rusia. Es una guerra civil. Entonces ella queda completamente desencantada. El futuro cada vez se le aparece más negro. Ella habla de que vamos de anormalidad en anormalidad, de error en error, y el tinglado de la farsa se desploma podrido, la farsa de la paz. Ya no es barraca de feria, sino armatoste de informe negrura que semeja a un patíbulo. Ella está viendo la represión bolchevique sobre el gobierno moderado de los cadetes, sobre los zaristas o los aristócratas. Entonces está escandalizada con esto.
Los de Lenin son bestias de la esclavitud convertidas en fieras hambrientas. No saben nada del mundo, ni de los hombres, ni de Dios. Lógico, se declaran ellos mismos ateos. Se les empujó a una revolución libertaria y utópica que les entrega las tierras de los ricos y se les han puesto armas en las torpes manos. Es decir, armar al pueblo para ella es otro atentado prácticamente contra el pacifismo que ella siempre hizo gala. Entonces, si este discurso de Lenin, que promete paz y pan, se demuestra falso, ¿cuál es la base que permite a la revolución bolchevique, bolchevista o maximalista? Se refiere de las tres maneras en sus crónicas. ¿Qué le permite ganar el poder? Pues ella identifica dos bases importantes del poder para Lenin. En primer lugar, los marineros de la Armada Rusa, el orgullo del ejército imperial, convirtiéndose en chacales de la revolución y pillando, incendiando los cuarteles, el almirantazgo, los puentes, los almacenes y muchas dependencias gubernamentales. Recorrían día y noche la ciudad, tramando, cantando, agrupándose en mítines disolventes o dispersándose en bandas malhechoras. Eso ya no es un ejército. El ejército siempre es la imagen del orden, de la jerarquía. Ahora se han convertido en turbas armadas. Pero también, en la revolución bolchevista, que es el otro libro, lo resume todo. Filtranse en las tinieblas del misterio noticias de los planes de la conjura. Cuenta Lenin con la marinería de Kronstadt, que era la principal base de la marina rusa, cuyas naves se dice que están preparadas para bombardear San Petersburgo. Cunde otra opinión, la de que los bolcheviques hacen partidarios porque quieren terminar la guerra lo que tanto ansía el país. Es decir, las dos bases serán el pueblo cansado de la guerra, las clases más desfavorecidas y los militares más radicalizados. Y como decía, acaba entrevistando a Trotsky, que es el otro gran líder del movimiento soviético. ¿Y qué dice de ella? ¿Es simpático Trotsky? No es atractivo. Acentúa su tipo israelita la espesa melena revolucionaria que enmarca con negrura su rostro irregular y agudo. Es decir, ella considera que es necesario destacar que Trotsky era judío. Las cejas y la recortada perilla, muy negras, son a modo de pinceladas mefistofélicas en el rostro cetrino. Normalmente los rostros cetrinos se suelen asociar a personas taimadas, traidoras, aquellos son blancas de piel, son retorcidas. No se revela en él ni la voluntad ni la inteligencia, nada en fin potencialmente fuerte. Podría pasar por un artista decadente, el París bohemio, y sin embargo yo creo que tiene un valor irreemplazable en la Rusia actual y que no son circunstancias precarias las que dan relieve a una medianía, sino que es la personalidad de este hombre la que se impone a aquellas con actos de un plan político desconcertante y trascendental. Es decir, una personalidad taimada que acabará ascendiendo dentro del tumulto que supone la Revolución Soviética. Hay que decir que la entrevista fue bastante cordial. La hicieron en francés y Trotsky, cuando se enteró quién era la persona que tenía delante, que era una periodista española, se puso a recordar su paso por España. Dijo, un país del que guardo muy buenos recuerdos a pesar de lo mal que me trató la policía, porque lo detuvieron, lo deportaron. Pero la entrevista fue bastante cordial. Cuando sale ella, y con esto acabo, del Palacio Smolny, que es donde hacen la entrevista, ella, y lo transmite en una de sus últimas crónicas de Rusia, tiene muchas dudas sobre el futuro que espera después de hablar con uno de los principales líderes de la Revolución Soviética. Y lo hace utilizando una metáfora, que es que cuando ella sale del Palacio Smolny, ve a los soldados de la guardia haciendo una hoguera, apartando la nieve, haciendo una hoguera en el suelo para calentarse ya es de noche. Y ella dice que el futuro de Rusia es ese que está viendo, es la nieve de la estepa rusa ardiendo por el fuego de la guerra que va a venir a continuación, porque ella se adivina que el ejército rojo que se está montando va a acabar provocando una guerra civil con los ejércitos blancos de la contrarrevolución zarista. Y con esto yo acabo y le dejo tiempo a Josep, que me parece que será un poquito más larga. Un poquito, ¿no? Un poquito. Bueno, pues con esto acabo yo. Moltes gràcies, Joan. Ara en Contreras, en Josep Contreras, ens parlarà de Chávez Nogales i quan acabi farem les preguntes en comú, d'acord? En Josep Contreras és historiador, doctor en història, va fer una tesi sobre les revistes satíriques a la Segona República.
té un important do de llengües. Per mi és un important do de llengües saber alemany, ja m'agradaria, però també sap una mica de mandarí, etc. En tot cas, no necessita el seu do de llengües pel personatge que ha estudiat, que és un gran periodista andalús que es deia Chaves Nogales. Ens ha amenaçat en parlar-nos de toros, espero que se centri en la part política, però en tot cas li cedeixo la paraula recordant-li que si es pot cenyir els 45 minuts estarem agraïts. Gràcies. Bon dia. En primer lloc voldria agrair als organitzadors de les jornades que s'hagin recordat de mi. La veritat és que m'ho he passat bastant bé fent el PowerPoint. Espero que no sigui excessiu i espero que sigui interessant. I em senyiré, tot i que parlaré una mica de toros, perquè el personatge ho demana. No hi ha finestres, per tant, em sento una mica segur. Però ho senyiré, està centrat en el tema de Rússia. Ja? Caine pànic, ja? que no passi res. A la meva ponència tracta del personatge que és bastant conegut, per la gent jove potser no gaire, però és un personatge que ha viscut a les darrers 20 anys o 30 un gran revival, sí? Perquè va estar a l'oblit molt de temps, ja veurem per què. És un periodista que es deia Manuel Chaves Nogales, que té una història una mica tràgica cap al final, i el títol, que finalment he decidit canviar, es diu, la faig en català, evidentment les cites estaven en castellà, però és Les dos muertes de Manuel Chaves, un periodista demòcrata frente a la revolució russa. Per la gent que ho conegui, perquè ja digui bastant conegut, serà difícil dir alguna cosa, però intentaré fer un relat una mica típic, que és el que fem sempre, com ha fet el Joan, un relat una mica fotogràfic, no?, per la seva vida, centrant-nos en l'interès que li va sorgir el tema de Rússia, perquè realment és el tema que més va tractar en els seus llibres. De fet, té 4 llibres, tot i que un d'ells és més breu, sobre el tema rus, és a dir, que va ser un tema que li va agradar bastant. Això que posa a dalt de tot, Vorspiel, això és una cosa que en alemany vol dir preludi i que va crear Richard Wagner, el gran compositor alemany. No patiu perquè no parlaré de Wagner, i segur que hi ha algú que dirà que què tiene que ver Wagner con Chaves Nogales, que jo sàpiga no era un amant de l'òpera ni de Wagner. I això només he utilitzat l'estructura de la vida de Chaves Nogales com si fos una mena d'òpera wagneriana, pot semblar això molt egocèntric, ja ho sé, Wagner era més que jo, o sigui que no patiu, però ja veureu que la primera part és un preludi perquè és una mena de introducció que fem sempre de la vida, no? Sempre que fem una mena de biografia, de recorregut biogràfic dels personatges, sembla que tot estigui quadrat, però realment el personatge que viu a l'època potser és més caòtic, no? Però sempre ho tenim tot molt ordenat, agafant el que ens interessa, clar. Ell neix a Sevilla el 1897, per tant podríem pensar que hauria d'estar a la generació del 27, tot i que no acostuma a ser-hi mai, perquè ja dic que va estar molts anys oblidat aquest personatge. És un periodista que neix a Sevilla, aquí a la foto que teniu a sota és el Palacio de Dueñas, conegut ja per la premsa rosa perquè és la Casa dels Alba, però crec que és més interessant dir que aquí va néixer Antonio Machado. I ell va néixer al mateix carrer, ja, a la part en un edifici que hi havia al costat. Sí? Ell provenia d'una família de classe mitjana i Sevilla en aquell moment doncs, era una ciutat bastant important, ocupava el quart lloc en població, perquè ens situem, Madrid la primera, Barcelona ja està gairebé al darrere, això estem parlant del 1900, es veu a sota 1900, i estem parlant que Sevilla tenia uns 150.000 habitants més o menys, per tant era una ciutat important, després tindrà l'exposició iberoamericana del 29 i tot això, vull dir que és una ciutat bastant moderna. Primera foto de toros, us prometo que no hi ha gaires, ja ho sé, però és que ja no es pot evitar. Si rastregem una mica els orígens de la família, doncs trobem l'avi patern, que es deia José Chávez Ortiz, després veure una mica, espero la lògica, amb això, que doncs, va ser un artista, aquí totalment desconegut, però fora d'aquí doncs és relativament conegut, un artista costumista perquè retratava temes folclòrics típics de l'època, com podia ser el flamenc o com podia ser els toros, no? De fet, ell va ser el creador del primer cartell de la Fèria d'Abril, per tots coneguts, sí? I si no m'equivoco, si no em corregeixi algú, va ser el 1878. És una data que suposo que controleu tots. Okay.
El seu pare es deia Manuel Chávez Rey i era bastant conegut a la ciutat perquè era com una mena de cronista, era un personatge molt interessat per la història de la ciutat i va publicar bastants llibres, tots concentrats en la història de Sevilla i personatges il·lustres, com aquest, no? Pàgines sevillanes. Per tant, veiem que ja les antecedents de la família pues, apuntava una mica l'interès del fill pel periodisme. Però ja veurem com li dona la volta al periodisme i ho fa totalment d'una manera totalment diferent. Chávez Nogales. Ell s'apunta a la Universitat de Sevilla, anem avançant, però només assisteix a la Facultat d'Humanitats, només assisteix 2 anys, perquè no li interessa gaire, s'avorreix allà, i ell el que li interessa és deixar-se de teories i una mica entrar en el món de les redaccions, i llavors comença a col·laborar, i comença a col·laborar, per exemple, al Diari Liberal, que era un diari ja, semi-republicà, i comença a fer les primeres piruetes periodístiques, molt locals, i el primer llibre interessant que publica, que es va reeditar no fa gaire, perquè ha tingut com un boom, un revival en els darrers anys, és un llibre que és molt maco, folclòric, una mica, però que ja apunta una mica com escriurà el periodista en el futur, que es diu La ciutat, i aquesta és l'edició original, que és de l'any 21, i llavors aquí tracta pues, el que un pot esperar en aquell moment, més o menys, igual que si es publiqués un llibre aquí sobre la Barcelona de l'època, no? Que és Gentes de Barrio, els famosos barrios de Sierpes, Macarena, la Semana Santa, los gitanos, el cante, l'andalucismo, la expo que s'anuncia, no? Les peinetes, el romanticismo. Jo crec que avui en dia és més interessant per l'estil que per el que explica, tot i que és un tema interessant. El primer acte, sí, com a les òperes de Wagner, Erster Akt, pues el tenim ja a l'adolescència, ell ja pues, té aquí 27 anys, es trasllada de Madrid, perquè ell fa diversos viatges i definitivament amb la família ell es casa, té diversos fills, i es trasllada a Madrid l'any 24. Aquí tinc una foto de quan encara l'edifici de Telefònica doncs, no estava construït. I llavors aquí és quan ell descobreix, ja havia col·laborat amb diaris a Còrdoba i a altres diaris, i quan descobreix que ell vol ser un periodista en sèrio i col·laborar en diversos diaris. Per exemple, l'Heraldo de Madrid, tot i que aquesta foto és molt posterior perquè és sobre el 34, relacionada amb l'estudiant del 34, doncs és un altre diari liberal i republicà. Llavors, hi ha un canvi, i és que ell, en un moment concret, durant aquesta època, l'any 26, 27, 28, ell descobreix l'avió. Sí, en aquesta època es comença a anar ja, a fer diversos viatges famosos d'aeronàutica. El més famós és del comandante Franco, el germà de Francisco Franco, el dictador, que es deia Ramon Franco, que era un aventurer, i amb altres dos pues, fa el famós viatge, sí, el Plus Ultra, i es converteix un heroi. Llavors, Chávez Nogales, que treballa per Real de Madrid, cobreix això i descobreix, se sent atret una mica pel tot el tema de l'aviació. És a dir, que descobreix que vol ser un periodista, però un periodista fora de les redaccions, i que vol estar al carrer i entrevistar la gent, i cobrir això i entrevistar altres personatges. Llavors, això ho publica, i després també entrevista, és l'únic, ell ho remarca, clar, tenim en compte que això a l'època, igual que havia passat amb Trotsky i la Sofia Casanova, pues, és una mica posar-se una medalla, però entrevista la famosa aviadora Ruth Elda, que va fer un viatge, va ser la primera dona, ara que parlàvem de dones, la primera dona que va fer un viatge transatlàntic, tot i que va acabar haver d'aterrar a Portugal perquè va tenir un problema tècnic, però va ser la primera, i llavors ell va a Portugal, a Lisboa, i entrevista a Ruth Elda, se sent fascinat, i llavors, pues, va a remolc una mica, ell s'apunta sempre a ser qui és l'entrevista. Llavors, aquí hi ha una frase de Pío Baroja, aquest escriptor basc, que en un moment distingeix entre periodistes de mesa i periodistes de pata. Baroja refereix als periodistes de mesa, són aquells que es queden a les redaccions, i els periodistes de pata són els que els agrada caminar, sortir fora. Llavors, Chávez Nogales, tot i que no li agradava aquesta definició, perquè es coneixien, Baroja era molt especial, menjava a part, no van tenir una relació gaire bona, però és veritat que ningú va tenir amb Baroja. No se sentia, deia que havien de ser els dos, un periodista de mesa perquè feia redacció, però també havia de sortir el periodista al carrer. Però és una definició interessant per situar una mica el personatge, és a dir, que té l'herència del pare, però li dona un sentit més internacional. La seva filla, que encara viu, que té 97 anys, 96, em sembla, el recorda, el pare, de manera molt carinyosa, com un hombre activo, elegante, muy alto, con ojos muy azules, que se quemaba mucho al sol, és a dir, que passava moltes hores fora, fumava molt, i viatjava molt, sí? Viajava mucho. Per tant, el que ens interessa aquí és que viatjava molt. De fet, no el van tenir gaire contacte amb ell, perquè rara vegada estava a casa, aquest home. El primer llibre específic sobre la relació amb Rússia és aquest llibre que es va editar, s'ha reeditat fa uns anys en diverses editorials, aquesta és Libros de l'Asteroide, però que es va publicar a un diari.
sí, es va publicar en el Heraldo, i es diu La Vuelta a Europa en avión. Llavors, què fa Chávez Nogales? Pues l'any 28, el seu títol és Un pequeño burgués en la Rússia roja, perquè ell es definia com un burgès, no era un terme despectiu. Un demòcrata burgès, que defensava la llibertat. Llavors, agafa un avió, que és aquest, que és un avió Rohrbach, ja? Holland, que és un avió de la Lufthansa, perquè en aquell moment, un any, dos anys abans, s'havia creat la companyia Iberia, que és companyia estatal, i compren una sèrie, l'Estat compra una sèrie d'avions de producció alemana, i llavors viatja amb aquest avió i fa una ruta llarguíssima, sí? I diu aquí Chávez Nogales va recórrer l'avió aproximadament la meitat de quilòmetres del comandante, fa 18.000 quilòmetres, llavors surt de Madrid, passa per Itàlia, Viena, Txecoslovàquia, Polònia, Alemanya, Berlín, ja, i passa per tot Lituània, Letònia, i arriba fins a Moscú, i després baixa fins a Bakú, Teheran, i després torna, i fa el viatge a l'inversa, i passa per Finlàndia, per Suècia. Aquí, fixeu-vos que és del 6 d'agost al novembre, ja, és a dir, que està bastant temps viatjant, la veritat és que és una aventura, perquè en aquella època, imagineu, agafar un avió, ja, i fer aquest viatge tan llarg, va tenir alguns problemes, evidentment, però que sapiguem, va ser l'únic periodista espanyol que va arribar a Rússia per l'aire, que va entrar a Rússia per aire. Això també és remarcable. Llavors, ell agafa l'avió i arriba a Smolensk, la primera, quan arriba al territori rus, arriba a Smolensk, aquí tenim les famoses muralles, i arriba i diu: Smolensk tiene una dramática apariencia de burgo medieval, el avión cruza sobre la vieja ciudad y se va a posarse en un campo que tiene más aspecto de barbecho que de drom. I llavors li fa gràcia una cosa. S'abre la portezuela i una muchachita sonriente, estem l'any 28, nos pide nuestro pasaporte. És un agente de la GPU, sí, de la policia secreta, i diu: es muy gracioso y sorprendente el aire descarado y amable al mismo tiempo de esta joven agente de la policia. És a dir, que el que li crida l'atenció és que sigui una dona, no? Perquè ja en aquest moment tenim que les dones, pues, estan igual de drets que els homes a Rússia. Arriba a Moscú i se n'adona de que, diu, apenas se pone el pie en Moscú, se tiene súbitamente de una vez la sensación de que aquello ha sido arrasado por la revolución. Estem parlant 11 anys després, i diu: el bolchevismo ha arrancado de cuajo, todo lo anterior, no ya las instituciones de gobierno, sino las raíces más hondas de la vida privada rusa, el fundamento de la familia, todo. Sí, perquè tot i que ell era progressista, demòcrata, pues, tenia encara una herència, ja, una mica, pues, del sentit de la família, tot i que no era ni molt menys com la Sofia Casanova. Llavors, ell estableix un paral·lelisme entre Sant Petersburg i Moscou, i així com a Sant Petersburg és el motor modern de Rússia, a Moscou ell veu que, tot i que els bolxevics han intentat transformar la ciutat, encara hi ha una herència tradicional, catòlica, religiosa. Sí, veu aquesta diferència entre les dues ciutats. És a dir, que s'han empenyat. El bolxevic ha querido hacer tabla rasa de todo lo anterior, però no lo ha conseguido en Moscú. I diu: el comunismo era la fuerza revolucionaria más fuerte que registra la historia, pero Moscú era la concreción más formidable del sentido tradicionalista que había en el mundo. Y después de la terrible lucha, el viajero se encuentra con que el viejo mito moscovita subsiste. Sí, así que tot i que els bolcheviques han arrasat, han fet una revolució tremenda, pues hi ha un substrat que encara avui en dia, pues, fa de Moscú una cosa diferent, no? Una cosa més sincrètica. Llavors, ell, que és molt interessant, perquè aquest llibre és realment molt interessant, tot i que a mi m'agrada un altre més, però jo diria que aquest, per valor històric, si no l'he llegit d'aquests quatre, jo recomanaria aquest, La Vuelta en Avión. Ell es va fixant, va fer com una mena d'antropologia social, sí? Una mica com el que farà després Joseph Roth, amb la ponència que veurem després, imagino, viatja allà i fa una mena d'antropologia social, i és a dir, es va fixant una mica en tots els temes, en política, en la moda, en els religiosos, en el menjar, en els obrers, ja? Va entrevistant-se amb tothom. I parlant d'això de Moscou, de l'herència religiosa, diu: el pueblo ruso era y sigue siendo el pueblo más religioso del mundo, cosa que a ell no li agradava. No se trata de una religiosidad militante, sino un difuso sentimiento religioso, mezcla de superstición y de idolatría, tan arraigada en el fondo del alma rusa, ya perdón por los errores, que hasta los bolcheviques se atrevieron con todo. Se detuvieron prudentemente, los bolcheviques que se atrevieron con todo, se detuvieron prudentemente antes de atacarlo a fondo, es a dir, que van anar en compte. Aquest, que era el patriarca, no me recordo com es deia, el van ficar a la presó i després no, l'anava a alliberar perquè es va muntar un pollo amb la gent i els hi creava més problemes. No? Però és simpàtic perquè, per exemple, té un xascarrillo interessant perquè diu: si tu t'encuentres en una calle de Moscú a alguien arrimado a la acera, a un tipazo mugriento, barbudo, con una pelambrera piajosa,
piojosa cayéndole sobre los hombros, grandes ojos azules mirando espantados el espectáculo callejero, los brazos caídos a lo largo del cuerpo, la testa oscilante, mientras los labios torpes intentan vanamente articular sonidos humanos, entre eructos de aguardientes, porque ya saben que li donaven bastant al tema del alcohol, ja se sabe, és un pope. ¿Sí? Per tant, si veus el més tirat per les carrers de Moscú, té tot el punt que sigui ja un desarrapado pope, no? Un papa. Llavors, ell, lo interessant d'aquí és que fa, a diferència de la Sofia Casanova, fa una visió bastant més o menys objectiva, és a dir, no, ara ho veurem una mica amb una cita, és a dir, es treu una mica les ulleres i intenta ser el més objectiu que sigui possible. I llavors, ell quan va, pues, justament s'acaba de... Ja, la NEP, Stalin, està a punt de canviar-la a l'any 28, i llavors es veu que no acaba de funcionar, però a ell li crida l'atenció de que el règim de la NEP no tolera, se tolera el comerciante, però com un mal inevitable, fins a aquell moment, i se li hace todo objeto de vejaciones e injusticias, és a dir, se li fa la vida impossible, ¿no? Perquè l'Estat ara un establecimiento cooperativo que le haga la competència, merced a la exención de impuestos. Però a pesar de tot, és el que admira Chávez Nogales, el hombre de la tiendecita, castigado y perseguido, siempre subsiste por un verdadero milagro de vitalidad. ¿Sí? Es fa aquesta reflexió. Ja? Va fer com pinzellades de cada aspecte i, per exemple, es fixa en els aliments. Aquí tenim una foto de la fam que van passar els nens a l'estació Sant Nicolau, estem parlant de la Guerra Civil, ja, 1920 encara, i una foto també de fam durant la Guerra Civil Russa, la tremenda guerra, no? Blanca, entre els blancs i els bolxevics. I diu, jo tinc la impressió, clar, jo quan he arribat ja s'ha superat una mica, bastant, és diferent, ja, van cap a pitjor amb Stalin, però amb el tema econòmic pues, està una mica la cosa, ja no és la barbarie d'abans. I diu, jo tinc la impressió de que avui no hi ha nadie que se quede sin comer en Moscú, i això el Josep Pla també ho veu, ja, li crida l'atenció. La alimentación es barata, más barata que en ninguna parte del mundo, a pesar de esos telegramas de Riga, ya, de los exiliados, que hablan constantemente del hambre en Moscú, la propaganda de la parte contraria. Y digo, el obrero, además, tiene su restaurante cooperativo en la misma fábrica donde trabaja y come por una cantidad equivalente a una peseta, es decir, que en comparación aquí a lo que pasa en España, pues, tot i que no t'agradi el règim, pues la cosa no es totalmente diferente. Una de las cosas que sorprèn, també a Chávez, igual que a Pla, es el tema de la moda, cosa que es bastante curiosa. I són bastant crítics amb aquest tema. Aquí tenim la imatge que tindríem aquí a l'esquerra de com la moda dels exiliats russos, no? Elegant, i a la dreta tenim la realitat. Veiem que el gust estètic dels russos pues, es va quedar a l'època de Pushkin, segurament. Encara ho continuen, per cert, a vegades, quan un veu com vesteixen, sobretot les dones. Avui en dia, no? El cas és el tema de l'ostentació de calés. I diu, en general el poble russo, i ho fa també el Pla, en general el poble russo és un poble mal vestido. És a dir, són prejudicis, però ells ho veu, no? Una mica, tot és imprecís, tot és subjectiu, d'alguna manera. Cada qual cubre sus carnes con lo que bonamente puede y se adorna según su libérrimo capricho. La gente de Moscú, estos tipos desarraigados por la revolución y empujados por la necesidad, esos grupos de campesinos que vienen a pedir trabajo en las inexistentes fábricas que vienen al camp, la antigua clase media convertida por fuerza en clase proletaria, viste de la manera más sorprendente del mundo. Es una cosa que els hi atrau, que els hi crida l'atenció, no? Llavors diu, uf, tienen un gust estètic tremendo. Aquesta gent, que són, en realitat, coses que tampoc és, ja, és coses superflues. Llavors, se'n senta una mica amb el tema de la dona, hem vist la ponència anterior, i llavors ell diu, ha sido la mujer que más ha sufrido las consecuencias de la revolución, per què? Pel tema de la viudetat, la pèrdua del marit, el cuidar els fills i tota la història. I diu, el tránsito del viejo régimen zarista al comunista se ha hecho principalmente a costa de la mujer. I llavors, caso curioso es que la mujer rusa, la que defiende y mantiene el comunismo, i amb això entrem pues, amb tota la sèrie de drets que aconsegueixen les dones i llavors diu, va donant xifres, va dir, en 1924 había más de 60.000 mujeres que formaban parte de los soviets y hoy pasa más de 100.000. En pago a esta colaboración, el comunismo ha dado a la mujer lo siguiente, pues la mayoría de edad a los 18, plenitud de derechos civiles, divorcio a demanda de las dos partes o una sola, ya, es una cosa molt avançada, separación de bienes, derecho de mujer a conservar su apellido, sí, perquè la dona quan es casa, pues, acostuma a adoptar el cognom del marit, la mujer trabaja como el hombre y con el mismo salario, cosa que evidentment el sorprèn, perquè penseu que aquí a Espanya fins a l'any 33 les dones no poden votar, no? Amb la república. Aquí tenim un cartell que està intel·ligentment traduït, perquè el meu rus, no? En xines encara em podria defensar una mica, però amb el rus no arribo, no? Que dius les dones treballadores que treballen a les fàbriques. I aquí tenim un personatge macabre, negre, que es diu Menchinsky, perdoneu-me el rus, que és el director de la OGPU, de la policia secreta, la Temuda, i llavors això és molt interessant perquè diu Chávez Nogales, que era un visionari realment, era un personatge que potser perquè fa l'esforç de despenjar-se una mica i posar un fum,
i treure's una mica els prejudicis, i diu: los soviets tienen hoy la mejor policía del mundo. Penseu que després venen lo dels nazis, però els nazis van copiar molt de la policia soviètica. Es tan buena, está tan maravillosamente organizada, que ni siquiera se advierte su existencia. Sí, lo que passarà després amb Stalin, no? Que ningú, tothom es sentia observat i tothom tenia por perquè, encara que no hagis fet res, sabies que te podien culpar per qualsevol cosa. No? Un en Alemanya sabia que si eres jueu o eres socialista o eres gitano o eres gay, tenies tots els punts, tots els números. Però a Rússia ningú se sentia segur. Llavors, és el pànic aquell de, que està a tot arreu. No? Perquè pensem que Lenin mor el 24 i està, ja encara el tema de Stalin no té el mando total. I dice: yo he recorrido Rusia de punta a punta, he andado a mi placer, he viajado solo, sin decir a nadie dónde iba ni con qué objeto. Se sorprenen. Dice: nadie me ha molestado nunca, nadie me ha pedido un documento. Tengo la impresión, sin embargo, de que, ya porque él enseña el pasaporte, de que me han seguido los pasos y que se ha sabido en todo momento dónde iba, con quién me entrevistaba. Sí, això és la típica observació d'un occidental europeu, ja, de la part que viatja a Rússia i sap que està sent controlat. Llavors, fem una mica de, ja, una mica de zoom. En un dels, en camí a Bakú, pues, a l'avió es queda sense benzina, té un problema tècnic i desapareix. El Chávez desapareix i, clar, a la redacció, pues, com no existia WhatsApp ni res, ni Skype, pues, ja diu, este s'ha matat. I llavors, després de 22 dies, apareix, ja? Perquè imagineu les comunicacions en aquella època, i més en aquesta època, no? El Caucas, pues, diu, aquest s'ha matat o no sabem on està, llavors, sí, és veritat que el diari li dona vidilla perquè diu, si vive, pues, un héroe. Però el cas és que desapareix, falta aquí, i reapareix al Monte Elbrus, al Caucas, no? D'una viatge que fa de Moscú a Bakú. Aquí tenim Lermontov, que és un dels grans, juntament amb Pushkin, dels poetes romàntics, de fet li diuen el poeta del Caucas, que va morir, fixeu-vos, amb 26 anys, soc molt dolent a les matemàtiques, 27 anys. Pues, Lermontov, ja és una xurrada, però bueno, per mi no és tant, va morir a Piatigorsk, i això està al Mont Elbrus, és a dir, que estava prop relativament. Podem fer associacions molt rares, com la de Wagner i Chávez Nogales, aquesta potser és més, però vindrà alguna més sorprenent després. No. Però vull dir que Lermontov va morir en un duel, perquè el Joan ha parlat abans del Camp Amor, que es batien en duels, i això és una tradició típica, típica, típica russa i típica espanyola. De fet, hi ha una cosa com un passadís subterrani de moltes connexions entre la mentalitat russa i espanyola. I llavors, aquest paio va morir en un duel perquè un amic de l'exèrcit, em sembla, no sé per quina raó, no només era per tema romàntic, per una amant o per una ofensa perquè la teva dona o la teva nòvia s'anava amb una altra, i no sabem per què, però es reta duelo i mor aquí. Llavors, aquí entrem al tema aquest. El duel és una cosa que és carca, perquè això és de segles anteriors. Potser el representant, i potser molta gent ho considera el millor escriptor rus, els russos, per exemple, sí, es parla molt de Dostoyevsky, que surt després, però és Pushkin, també mor amb 38 anys, molt jove. Aquest també mor en un duel, Pushkin, era el poeta, també fa teatre, i aquest sí que mor en un duel perquè li arriba notícies de que la seva dona se l'està donant amb un altre, i mor en un duel. Per què ve tot això? Bueno, tenim una novel·la molt important que jo us ho recomano, perquè és una novel·la clau, que es diu Padres e Hijos, de Turgenev, del 1862, en què una de les escenes clàssiques, pues, és el duel. És una escena d'aquelles romàntiques del duel, no? Amb la neu. De fet, Pushkin mor amb la neu fins als genolls, ja, aquestes escenes romàntiques. I aquí planteja això. Per què això és tot això? Perquè Chávez Nogales, cosa sorprenent que jo he trobat, quan ho fa aquestes coses, i es fica una mica més en detall, pues va participar en un duel. Però clar, ell participa en un duel l'any 1800, no se sap exactament en quina data, però 1918-19, a Madrid, Carabanchel Alto, això és, ja, no és el Caucaso, però Carabanchel Alto, ja, és un rotllo aquí més castizo. I llavors, per què? Aquest home, que va ser un diputat conservador, després va estar en Primo de Rivera i tal, es diu, suposo que avui oblidat, només és conegut per això, si és que és conegut, Julio Durbina i Ceballos, Escalera, per tant, un d'aquells que té més cognoms que los de Alba, que és un llibre que publica l'any 1900, és sorprenent, que es diu Lances entre caballeros, Código de honor en España. I és un llibre que estableix que si tu algú et reta en un duelo, el protocolo del duelo com tiene que ser, perquè tiene que ser a rajatabla por la noche, perquè això estava prohibit, no ho he dit, però estava prohibit. Es feia, es permetia, era una manera d'arreglar assumptes a nivell privat, però estava prohibit per llei. Però es permetia, llavors. En cuanto alguno pues, te dijera algo, pues el honor está por encima de todo, la justicia ya sabemos que tarda bastante y es mejor pues, tomarse la justicia por su mano, como feien els russos. Llavors, a Chávez Nogales apareix aquest personatge, Leopoldo Bejarano, que és un militar relativament desconegut, té una història que donaria per una conferència, possiblement,
I llavors, aquest és un militar que de fet el fan fora, el foten fora de l'exèrcit por camorrista, segon un amic seu, perquè s'havia tirat tots els duelos que estaven hartos ja d'ell. I entonces desprestigiava l'exèrcit. Llavors, en una d'elles, és amic del Chávez, l'excusa és que en una obra de teatre aquest paio posa a parir a l'escriptor de teatre i el del teatre li reta duelo. I entonces llaman a Chávez Nogales i diu, tu quieres participar en el duelo conmigo? Tu eres mi, ja, mi, com se deia? El padrino. El padrino, tu quieres el padrino? I Chávez, pues, que estava en aquella època ja, una mica allà, en Rollo Aventurero, pues, li dice que sí. Aquest era el llibre, Episodios de la Guerra d'Àfrica, perquè aquest ascendeix molt ràpid, però clar, com el fan fora, per camorrista, pues, no? I té una història tremenda després, perquè té amics esquerres i dretes, i Franco no el fusila perquè havia defensat a Sanjurjo, una cosa molt rara. Molt espanyola. Hoy un día y mañana, hoy de izquierdas y mañana de derechas. Llavors, participa en un duel Chávez, però què passa? Que al final el duel no es fa. Per què? Perquè Chávez vol que es rija el protocolo. I llavors, el dia del duelo, pues, fa molta calor i el Bejarano i l'altre, que no sap qui és, diuen que fa molta calor i s'ha d'anar amb mànica curta. I llavors Chávez Nogales diu, no, jo sí participo en duelos con todas las de la ley, por lo tanto yo me bajo del burro y no hubo duelo. Sí, això són coses d'aquestes supernens, ja? Estúpides d'aquella època. Tornem a lo de Rússia, ja? Cerremos el momento Jaime Peñafiel. Okay. Ell continua, aquí tenim aquests espectaculars ja, a cartells de propaganda soviètics, que són brutals estèticament. El de sota posa Slava Octubre, ja viva Octubre. L'altre em sembla que és algo com de, el tema dels, que les dones, no? Posa en valor el tema dels enginyers i del treball de les dones. I diu, los soviets han procurado atraer ingenieros alemanes i nord-americanos a los que paguen esplèndidamente. Sí, un pensa que només... Però penseu que potser van tenir manca d'enginyers russos i van haver de cridar els alemanys, ja, que en això en alguna cosa destacaven, no? En l'enginyeria. I diu, estos técnicos se gozan en el régimen de todos los privilegios y exenciones. I això és molt interessant perquè diu, esta desigualdad de trato va creando en Rússia una nova burguesia. És a dir, se suprimeix la classe mitjana, la burguesia, només hi ha proletariat, però en realitat es va creant com una classe privilegiada. I això és molt visionari en aquell moment, perquè penseu que la majoria de viatgers que van allà, sí, alguns parlen malament, però no acaben de... O són molt, molt panegiristes, panegirístiques, panegirístics, no sé com es diu. Bueno, fan moltes loes panegirístiques o no acaben de... I diu, esta desigualdad de trato va creando una nueva burguesía, la de los técnicos, los hombres que saben que sus conocimientos son indispensables para el desenvolvimiento del régimen, perquè us necessita, sobretot Stalin, no? Perquè canvia la NEP pel socialisme en un sol país i entren a la bogeria aquella de les col·lectivitzacions i coses vàries, i la industrialització aquella salvaje. I diu, esta nueva burguesía es peor aún que l'anterior. I diu, es el elemento corruptor más grande que hay dentro del régimen. Sí? Això ho veu ja a l'any 28. Tenim a Trotsky, que la foto s'està anant, perquè quan ell arriba diu que Trotsky, dice, todo Moscú está lleno de iconografía revolucionaria, però no hi ha manera d'encontrar un retrato de Trotsky en tota Rússia. Ningú. Llavors visita amics i va a les habitacions i tenen pòsters de tots, menys de Trotsky, perquè sabes que si ponen un de Trotsky, pues ja està. I diu, el trotskismo es el culto más perseguido hoy, no? I aquí ho tenim ja en una foto de l'època, que aquest és el 29, ja quan marxa, no? I se'n va. No sé si va el 29 o el 30, no recordo. I tenim aquí el Politburo famós, no? Tenim a Kalinin, que és el president del Sovi, el president del partit i els altres, no? I Stalin. I llavors va, el llibre, clar, és una mica caòtic perquè li van passant coses molt, molt així a cada dia, no? I en una d'elles li arriba la informació de que a Rússia, a Moscú, viu a Casanellas, ja? Que era el que va ser, era un anarquista que va assassinar el president del govern, Dato, conservador, l'any 21, sí, 21, no? I llavors, a través d'uns amics, perquè ell no volia que el localitzessin, pues descobreix, perquè es va fugar a França i després va arribar allà, a Rússia, de fet participa a la guerra i tot, a la guerra civil, i arriba, el truca a la porta i li diu, Tovarich, li diu el Chávez, Tovarich Casanellas, i dice, jo mismito, soy caracho, i llavors això li sorprèn, no, el to, per què? Perquè aquest, a l'espanyol que aprèn és per als exiliats mexicans i llatinoamericans de Moscú. Llavors és una cosa molt rara, no? Perquè no és ni català ni castellà ni res. I li dice, dígame amigazo, ¿qué es? ¿Qué me quiere? Dice, no creo que se haya arrepentido todavía, diu Chávez, de haber disparado su pistola contra el president del Consejo. ¿Ya? Dato. I llavors, en aquell moment, perquè la seva dona té una història rocambolesca que després es retroba, no sé quan, diu, la companyera de Casanellas és una muchachita revolucionària de tipus intel·lectual. Fixeu-me en aquest to, que ell està a favor de, però com lo de la gent de la GPU no va soltant com una mica de... No? De perles així una mica masclistes. I diu, és este tipus de freqüent de la literatura russa, no? La muchachita revolucionària, espavilada, ja, intel·lectual, ja, que se mide igual que l'home. Llavors, ell arriba a l'any 28, amb això ja estic acabant aquest llibre, l'altra part ja és més breu, no patiu, i diu, el poder soviètico, fa un resum al final i diu, el poder soviètico està definitivament consolidat.
perquè hi ha gent que diu que no, que encara hi ha possibilitat de donar-li la volta, i diu, no, això és impossible. Dice, no creo que exista en toda Europa un solo político capaz de creer esas patrañas contrarrevolucionarias de que las agencias subvencionadas por los estados lanzan cada día anunciando la mente caída de Moscú. I tenim un pòster del gran pintor Malevich, i una altra cartella de propaganda, i diu, la consolidación del régimen soviético, sin embargo, se ha hecho a costa del sacrificio de las teorías comunistas. La dictadura del proletariado ha tenido que dar un paso atrás y quedarse una suerte de capitalismo de Estado muy semejante al que esboza en Alemania, que es una cosa muy rara, ¿no? El programa comunista será muchas veces vulnerado, serán concesiones al capitalismo todo lo que sea necesario, pero la revolución seguirá su marcha, es a dir, que no hi ha marxa enrere. I parla una mica de la comparació dels treballadors. I tot i que reconeix que els treballadors a Rússia treballen més hores i cobren pitjor, perquè diu, un obrero de Bakú trabaja más horas al día que uno del Ruhr o del Río Tinto, se alimenta caso peor, pero tiene la convicción de que el mundo está en sus manos, de que es el que gobierna. Llavors això els dona una mica la visió de que tenim una mica com una mena d'horitzó moral, que sí, materialment no és satisfactori, però és una manera que, per mantenir la revolució, i és el que ell troba que és el principal estímul dels obrers, no? Per això no es revelen. Els que no es van revelar. Llavors, ell torna, arriba a Berlín i confessa, això és la famosa Berlín Alexanderplatz de Berlín, i diu, la verdad es que apenas he salido de Rusia y he puesto el pie en una ciudad alemana, Berlín, he tenido la clara sensación de alivio, hace, he sentido de que se me ensanchaba los pulmones y que respiraba otra vez con plena libertad. La dictadura del proletariado se me presenta ahora como un estado patológico, como una obsesión ya, o una pesadilla. Ya. Sí, tot i que això, diu, bueno, almenys he salido. Mira, tot i que ell no va tenir cap problema, a Rússia no hi ha cap moment que el sospiti ni que el detenguin. Llavors, ell continua, té quatre llibres, podríem dir que és una tetralogia, continua interessat en el tema rus, i llavors això recicla el que ha vist en un relat curt, per mi fallit a nivell literari, però la meva opinió sobre literatura és com si jo parlo ara aquí d'un altre tema, o sigui no... però per mi això és el més fluixet, i això es publica en un diari, això és una reedició de l'editorial Renacimiento, que és molt maca, aquesta editorial fa portades espectaculars, i es diu La bolchevique enamorada, subtitula L'amor en la Rússia roja, i aquí es fica una mica en un berenjenal, de l'any 30. Pensem que aquí estem en la transició de la dicta blanda, ha dimitit el Primo de Rivera, perquè això és a mitjans, i ja es veu una cosa com hi ha certa llibertat. Ho dic perquè hi ha alguna escena sexual, de fet la novel·la comença amb un sanatori al Caucas, és on havia estat, sabia per on l'havia, i hi ha una escena, la primera, així molt descarada, imagino per aquella època, per la gent, pels homes, que no tenien... Bueno, que el tema del sexe era com una mena més, era una cosa com més tapadeta. Una escena del sanatori, hi ha una sèrie de dones que es dutxen en nues i estan controlades en tot moment per un home gran. I llavors, fica allà, es recrea una mica, no?, amb el tema una mica eròtic, ja, de modé, però en aquella època suposo que seria agosarat. Llavors, La bolchevique enamorada aquí fa un Cifuentes, perquè fa un plagi al Chávez Nogales, perquè justament... Aquesta dona, Alexandra Kollontai, perdó, falta una L a sota, Kollontai, té dues, publica una mateixa novel·la que es diu La bolchevique enamorada, tot i que en realitat el títol original d'aquesta dona era la Basilisa Malyguina, o com es digui. Sí? És a dir, que plagia això. I el tema és més o menys el mateix. Aquesta dona, que és una pionera del feminisme, és la primera dona, crec que és la segona, ho vaig llegir l'altre dia, perdoneu, la improvisació, perquè em sembla que al Japó hi ha una dona primera ministra o així, però és la primera dona europea, en tot cas, que és ocupar un càrrec de govern, l'envien un càrrec de govern i després serà cònsul a Noruega, em sembla. Llavors, aquí en aquesta novel·la ella diu, la Kollontai, esta novel·la no és un estudi ètic ni un quadre de la vida russa soviètica, és purament un estudi psicològic de les relacions sexuals del període de la postguerra. És tota aquella propaganda russa de que el sexe és una cosa burguesa, viva l'amor libre, ja, el col·lectivisme sexual, los hombres se emparejan con las mujeres y a la viceversa y no pasa nada. Llavors això ho recicla el Chávez i aquí tenim al costat a la parella d'aquesta dona, Kollontai, que era, aquest home va tenir el Shliapnikov, va tenir problemes perquè era un metal·lúrgic que es va enfrontar una mica amb les tesis de Lenin i tal, perquè volia potenciar més els sindicats, però els dos, els Lenin els acaba fent fora perquè descobreix que són amants, no? I a cadascun, és veritat que acaba sent cònsul ella, però per tema de una purga de Lenin. Llavors, apareix Dostoyevsky a la novel·la aquesta curta del Chávez i posa en boca de la dona, perquè la història dice el amor es un prejuicio burgués. Això són ñoñerías, no? Lo que cuenta es la carne y lo demás pues, son ñoñerías románticas. I diu, la relación entre un revolucionario fugós, una bolchevique madura, sí, perquè és una dona grandeta, que s'enamora
perdidamente de un revolucionario y pierde la cabeza. Pero no puede dejar atrás el romanticismo. Llavors, hi ha una cita de Dostoyevsky tremenda, perquè Dostoyevsky va ser molt criticat durant el comunisme, i diu, Dostoyevsky, que tenia problemes, pues, temes d'epilèpsia i tal, és un cochino literato lleno de taras fisiològiques i de prejuicios burgueses. ¿Ya? I es queda tan panxo. És el personatge, però bueno. Ell en un llibre diu que el tema de la tradició eslava i literària li sembla que no funciona i li diu que és pur romanticisme, no t'és interessant, el Chávez. I dice, en el rat, ¿qué cosas inventaban los burgueses? Eran unos bárbaros que querían dar sentido cósmico a sus cochinos problemas sexuales. Desde la orografía hasta el psicoanálisis todo tenía interpretación sexual. ¿Ya? Aquí tenim Freud, ¿no? Que no ha perdut, per això. I la higiene i la llibertat del sexe els ha deixat vacíos injustificables. ¿Ya? I tenim, li diu un moment a un dels personatges, a la camarada, a la dona aquesta més madureta, li diu, perquè ella s'enamora d'aquest noi, però el noi se la pega amb un altre jove. I llavors li munten un pollo allà al llit i no la deixen entrar, i llavors acaben en una església confessant, una cosa molt rara, en Moscú. I diu, eres vieja, camarada Maria, i no seràs nunca una bona comunista, perquè a todos los que hiciste la revolución os pasa lo mismo, hay que andar más o menos, se rasca, pero al final se os encuentra el burgués del fondo. ¿Ya? Això és típic de... Llavors, hi ha una pel·lícula molt maca, que segur que coneixeu, que és Ninochka, de la gran Greta Garbo, que, és a dir, això, en realitat, si vas tirant i ho estiges com un xiclet, pues vas trobant que el cine i la literatura pues, recopilen tot això. Això és la història, això és del 39, i és la història d'una gent que envia els soviètics a París, que aquests tres paios que tenien aquí amb la balalaika i tot això, tot el folklore, pues van a París perquè l'intenten convèncer una gran duquesa de que torni a Moscú perquè ja torni a Rússia. Llavors, com no l'aconsegueixen, envia la Greta Garbo, que és molt llesta i molt guapa, i és la típica gent fria, com la que troba Chávez, i què passa? Pues que Greta Garbo en París, perquè pagui, pues s'enamora, i s'enamora d'un americano, i entonces, pues, al final, pues, descobre que el capitalisme no és tan malo, no? És la pel·lícula una mica. Vull dir que tot això cueja, no? És la bolxevic que cau davant la seducció burguesa, no? És una pel·lícula americana, evidentment, Metro Golden Maya, del gran Lubitsch, no? Un altre llibre, el meu favorit, és el meu favorit, és realment sorprenent aquest llibre, és que es publica a la premsa, després es publica ja en diverses edicions, Lo que ha quedado de l'imperi de los zares. I què fa Chávez? Això es publica l'any 30, fixeu-vos que és 30, 28, 29, 30, és director del diari Ara, que és un diari important, i llavors comença a publicar en els seus viatges a París, descobreix, comença a trobar tots els emigrats russos que s'han anat, que els bolxevics han fet fora. I llavors es troba allà personatges increïbles, no? Històries increïbles, i els va entrevistant. I aquí demostra una altra vegada que no és res sectari. Això, no sé si heu vist la pel·lícula aquesta, Sunset Boulevard, del Billy Wilder, no sé si la coneixeu, El crepúsculo de los dioses, pel·lícula fascinant, a mi és una de les que més m'agraden, que protagonitzat per Gloria Swanson, que és una actriu que va tenir molt d'èxit a l'època muda, però quan va arribar a l'època sonora, com a la Greta Garbo, tot i que la Greta Garbo va aconseguir tenir cert èxit, no la van trucar més, i llavors aquesta dona es va deprimir, però ella continuava pensant que era la millor actriu de cinema. Llavors, aquesta pel·lícula és en realitat una autoparòdia d'aquesta actriu que ningú la crida, tothom sap que és un zero a l'esquerda allà, però ella es considera encara la gran estrella del cine. Llavors té la famosa escena final que baixa per l'escala, ja, tot és un paripé, i fan com que encara li rinden honores. Bueno, pues això una mica, penso jo, és el que troba el Chávez Nogales a París. Tenim aquí el famós reporter, ja, a mi m'agrada bastant, tot i que Kapuscinski, polac, bueno, va néixer a Bielorússia, avui és Polònia, Richard Kapuscinski, no va venir fa gaires anys, després vam descobrir que era un agent secret comunista, va passar una mica com Günter Grass, ja, hi ha escriptors que, bueno, de vegades, pues, un historiador... Per això penso que de vegades els historiadors encertem, sí? De tant rascar i buscar documents, pues de vegades trobes alguna cosa interessant. Sí, és una merda, però bueno. Perquè mai va dir que sempre anava donant lliçons i descobreixes que va ser espia comunista per a Polònia. Bueno, tret d'això, té un llibre que és una reflexió sobre el periodisme que diu Los cínicos no sirven para este oficio, una reflexió bastant discutible, però bueno, que està bé. Que jo crec que aniria bastant bé en el tema de Chávez, no? Que digo que creo que para ejercer el periodismo hay que ser un buen hombre o una buena mujer. Las malas personas no pueden ser buenos periodistas. Aquí yo no sé, yo no sé. Si se es una buena persona, es muy categórico. Si se es una buena persona, se puede intentar comprender a los demás, sus intenciones, sus fees, sus intereses, sus dificultades, sus tragedias, y convertirse en parte del destino, es decir, lo que se denomina empatía, y eso fa al Chávez molt, ¿sí? Cosa que, por ejemplo, a Sofía no l'hem vist. No vull dir que no sigui dolent, ¿eh? No vull que sigui dolent, però sí que ho intenta. Llavors, ell troba aquesta desfilada de personatges que ja no tenen sentit, estan desfasats a París, i diu,
Generales, jefes oficiales que hoy son jornaleros, choferes, intérpretes, peliculeros, labriegos, canteros, guardias, artistas de circo y vendedores de periódico. És a dir, com la pel·lícula aquella, el món ha canviat i s'han de reciclar, perquè molts no poden treure les joies, deixen els diners allà i s'han de buscar la vida. Però és la imatge que tenim molt dels russos emigrats a París. Llavors entra al bar on es reuneixen els conspiradors monàrquics, que és el Palais Royal de París, i diu al Chávez, dice, la noche, una noche entre los conspiradores monárquicos, això era de cadena a tope, i diu, desfilada de fantasmas, això és meu. Dice, es un café de paredes de cristal, semejante a una jaula que se levanta aislado en medio del vasto patio del palais. Los terribles espías de la policía bolchevique tendrán que quedarse en los lejanos soportales de la plaza si no quieren ser descubiertos. Pero además de ser buenos estrategas, después de esta hora que no, dice, los conspiradores rusos tienen al menos el gusto de la escenografía. Y ya digo, bueno, no te sentís prou menos, ¿ya? No escullan un café de barrio. Se entrevista, per exemple, en Cirilo, sí, emperador de lo miserable, és a dir, el successor ja, de rebote, l'únic que quedava dels arts, a París. Que això és com, bueno, és a dir, entrevistar, bueno, tenia su morbo, però vull dir que Cirilo pues, no li treia gaire el son a Stalin o a Lenin. No? I dona xifres, i diu que a França, perquè és on és més s'apleguen emigrants russos, hi ha 500.000 de russos a tota França, és una passada. I llavors l'entrevista, em sembla que viu en una ciutat, no me recordo, San no sé què, no me recordo, i diu al Cirilo, hay que esperar a que surja el inevitable levantamiento de las poblaciones rusas contra la tiranía bolchevique, entonces estos emigrados que se han sacrificado por conservar el sagrado depósito devolverán a Rusia su cultura, ¿sí? Que és una mica loca. Chávez ja diu al llibre de la vuelta en avión que ja no té marxa enrere. Això, llavors per això dic que això és ja històries per a no dormir. Aquí tinc una foto d'un fantasma, perquè entrevista a Vladimir Kokovtsov. I qui se'n recorda d'aquest paio, que va ser primer ministre? No se'n recorda ningú, excepte els que fan historiografia, imagino, no ho sé. El conde diu, en la seva època sí, aquest va ser el que va fer fotre fora Rasputin, potser per això, i va intentar fer alguna cosa, però un conservador, com una copa a un pino, i entrevista a aquest home i dice, no se nos conoce bien, para todo el mundo somos, no somos más que una tropa de grandes señores venidos a menos que arrastran por los cabarets sus nostalgias y su fatalismo entre canciones tristes del Volga, música de balalaicas, blusas rojas de campesinos de opereta. Para mucha gente esto es toda la migración, es a dir, que és una visió esbiaixada, però en realitat és la que tenim, no? Una mica d'aquella època que diu, però no tenen res. Llavors, i aquí hi ha una cosa molt simpàtica, que li expliquen a Chávez, tots aquests grups, molt simpàtica, bueno, trobo jo. Bueno, el PRI dice, es troba que, explicant una mica per què fa fracassar el zarisme, diu, el primer personatge de derecha al que interrogue sobre la ideologia de los conservadores me dijo, verá usted, nosotros no somos probablemente la derecha, hay un partido más reaccionario que el nuestro, es el del conde Kokovtsov, ya, el que hem vist. Fui a ver al conde Kokovtsov, porque estaba intrigado, y me contestó, no, nosotros no somos moderados, nosotros somos moderados, centristas. A la derecha nuestra están los núcleos militantes del Ejército del Sur. Y entonces sigue. Va a los jefes de la Unión de Gallipoli y me dice, no, nosotros no somos realmente la derecha, hay todavía más elementos reaccionarios, los de Markov, que son aquest, ya, los de los blancos. Y entonces me dirijo a los partidos de Markov y entonces esto, me decían que aún había más gente más conservadora que ellos. Y así hasta que uno se detiene en el umbral de una cueva, una caverna, encuentra un troglodita y le dice muy convencido, todo lo que ha pasado en Rusia se debe a la demagogia del régimen, a la falta de autoridad del zarismo. El zarismo era un régimen de extremas libertades. Y ya vos el Chávez flipa, ¿no? Que dice, madre mía, ¿no? Ya, es decir, que siempre hay algo que le pasa a la pilota ahí ya y se blanca, ya, el zar es régimen de extremas libertades, ¿no? Eso era una cosa que me hace mucha gracia. Tenim el Félix Yusupov, que passarem, ja, que és el cabaret sexual de la cort de los zares, no? el conde que se trasvestia por París i guiñaba los ojos a todo el mundo. Parece que Rasputin le guiñó el ojo, no le hizo tanta gracia. Y entonces este es uno de los que va a planejar l'assassinat de Rasputin. No? Fixeu-vos, va morir als anys 67, tremendo. I llavors el Chávez també a l'entrevista, i és tremendo el que explica aquest home, perquè això és que ja és, no? És una cosa, sembla increïble. Important, entrevista al Kerensky també. I això és important perquè ell és un burguès, el Chávez, i llavors el Kerensky, que havia estat el primer president, pues, ho veu com una mica de contrapès i diu, el abogado omnipotente, és a dir, el posa en valor Kerensky i diu, perquè el Chávez és anti-bolchevic, diu, és el caso patético del hombre inteligente cogido por el engranaje de hechos monstruosos superiores a toda previsión intelectual, ya, el hombre atrapado por la historia que no puede hacer nada. El fatalismo de este tonto, ¿no? Que decían a veces los periodistas. Se le ve con una gran transparencia en aquel caos de la revolución rusa aferrada a sus convicciones y digo, intelectual, sensato, realista, valiente, traicionado por todos. ¿Por qué es internacional? Porque se publica al febrer del 31, al abril del 31, arriba la República Española, perdón, arriba la República Española, ahora pasemos a la otra, el segon acte, Zweite Acht, es República Española, y al presidente del govern cau la monarquía y es Alcalá Zamora. El president del govern. Llavors, s'ha anomenat el Kerensky espanyol, perquè l'alcalde Zamora, no entraré, el de la República, perquè no toca, fa de contrapès entre els més d'esquerres i els més moderats. Llavors, és com una mena de contrapès,
i llavors el Xavier Nogales, que el tenim aquí de redactor i tal. Això va ser un assassinat que va haver-hi del president francès, Paul Dumas, que va tenir molt ressò mediàtic, perquè això sempre la sang i el fetge mola. Va morir assassinat per un... Està aquí perquè el Gorgulov era rus, ell era un emigrat rus i es va carregar, aquí amb una foto una mica desagradable, ho sento, es va carregar el president francès. Alguna gent diu que estava boig, altres que no, i ell diu que perquè França no va recolzar els emigrats russos, tots els emigrats russos, perquè és veritat que els emigrats russos, quan van arribar a França, no, van ser expatriats, no tenien, els bolxevics no els van concedir ciutadania. Llavors van estar en una mena d'impàs apàtrides fins que França, a través d'un organisme extern, els hi va donar. Llavors, això va tenir molt ressò. Sí, ja acabo. Tenim cases viejas, és a dir, que Chávez Nogales ve de Rússia i amb això ja està curado d'espanto. Llavors és una persona que es manté una mica alerta i va dient, ojo, cases viejas, bueno, el famós, ja, tràgic, succés de, ja, de cases viejas de Gènere amb els anarquistes, ja, la brutal represàlia, no, del govern, ell, tot i que era amic personal de Zanya, el president del govern. Tenim una cosa molt simpàtica, les contradiccions de vegades dels personatges, qui no té contradiccions? IFNI, el govern espanyol de dreta de la RUE, emprèn una entrada en IFNI, recuperar el territori que teòricament li pertanyia, per posar-se al costat de França, i trobem a Chávez Nogales, que va cap allà perquè no s'hi perde ni una, i trobem que està recolzant una cosa colonialista, imperialista, entre cometes, a IFNI, una cosa que diria, hauria de criticar això, o bueno, sorprèn, no?, coses de l'època. Tenim al darrer de la tetralogia, tenim una cosa que és molt rara, que és una novel·la que es diu El maestro Juan Martínez, que estava allí. Està bé, per mi no és gaire... O sigui, està bé, però ja, de vegades és una mica avorrit, una miqueta. Això és una biografia novel·lada. Sí? Llavors, va d'un baleau flamenc que ell troba a Montmartre, ja, que neix a Burgos. I què passa? Que Juan Martínez surt al 14 amb la seva parella, fan una gira de Turquia i arriben a Rússia i els agafa la revolució. I llavors és un caos, perquè ho passa molt malament pel tema de la fam, la llengua, i llavors és un viatge tremendo, va explicant coses, no?, de tot el que feien i que la gent es moria de fam, i ja, va explicant coses molt tremendes. Un amic a Kiev, perquè de rebote s'estava intentant escapar, li ofereix a gent de la Txeca, quan no parlava ni rus ni res, i llavors ell diu, muy orgulloso, que nunca fui d'esto i tal. Llavors explica una cosa molt simpàtica, és que acaba sent un lladre, la posen per controlar els trens, i acaba sent lladre, perquè dice, entre ladrones no se puede uno quedar, no? I entonces hay que buscar la vida. Llavors, què vol advertir amb això del Juan Martínez? Que tant els aristes com els bolxevics no tenen raó, que van cometre actes sanguinaris i que la guerra fratricida pels dos bandos només va tenir el poble rus com l'única víctima. Llavors, això és interessant, ja pot ser agosarat, però us podria citar diverses persones que ho han dit abans que jo, i és que Chávez Nogales, amb aquest llibre, avança una mica el nou periodisme que es farà després al New York, a Nova York. I és una mena del nou precedent, perquè utilitza una història de veritat, però de manera literària, com si fos una novel·la, però amb fets reals. Llavors, això el que va fer el Truman Capote, el Tom Wolfe i tot això. Jo crec que és important posar-ho també en valor. Ho repeteix a Belmonte, ja? És la darrera de Toros. Matador de Toros, aquest llibre és el que ha fet conegut a Chávez Nogales durant 50 anys. La gent durant la dictadura només coneixia a Chávez, no per el que escrivia de política, sinó per la biografia de Belmonte. Hi ha un torero bastant important, i arriba el Dritte Acht, que és la tragèdia. Sí, la tragèdia, o les tragèdies wagnerianes. Tenim la Guerra Civil, i ell el treuen del diari del director i diu, però continua treballant amb ell. És a dir, no, perquè com era una bona persona no li va fer fora. I diu, jo que no havia sido en mi vida revolucionario, ni tengo ninguna simpatía por la dictadura, me encontré en pleno régimen soviético. Me puse entonces al servicio de los obreros, como antes lo había estado a las órdenes capitalista. Publica la famosa novela A sangre y fuego, que publica fora, això va estar censurat molts anys, que és una novela que ataca, són petits contes que ataquen tant al bàndol republicà com al franquista, i diu, al 37, el resultado final de la lucha no me preocupa demasiado, no me interesa gran cosa saber que el futuro dictador de España va a salir de un lado o de otro de las trincheras. El hombre que encarnará a la España superviviente seguirá a merced de la guerra. De derechas, de izquierdas, me da igual, es indiferente. Sea quien fuere, será un traidor a la causa que hoy defiende. Llavors, ell marxa a França, ha de marxar a l'exiliat, a París, com els russos que havia entrevistat, publica aquest llibre interessant sobre l'entrada, la caiguda de França i l'arribada dels nazis, la invasió, i un darrer exili a Londres. Ell, que havia admirat molt la cultura democràtica, el periodisme, de la tolerància anglesa, pues, es va allà i allà és on mor. No? I estableix fins i tot una agència i comença a treballar amb un reportatge sobre emigrants alemanys a Londres que no va aconseguir acabar. I mor només amb 47 anys a Londres i és enterrat aquí, a Fulham.
sense tomba ni res, o sigui, no té làpida ni té res. Hi ha unes flors, hi ha un debat sobre si la família sembla que està disposada que torni, però el de sempre. Llavors, per acabar, aquest personatge va estar molt de temps oblidat, perquè com criticava tants uns amb l'altres, doncs va estar desfenestrat. L'Andrés Trapiello, escriptor aquest famós de diaris, va ser el primer que el va rescatar, i aquesta dona és la seva biògrafa. Però això va ser a la dècada dels 90, és a dir, que durant molt temps ha estat totalment oblidat aquest home. Dues reflexions i amb això ja acabo. No hi ha més toros, us ho prometo. El Vasily Grossman, que és el gran periodista, aquest reporter alemany que va entrar a Treblinka i va viure les batalles de Stalingrad i Kursk, etc., amb aquesta novel·la extraordinària, Via de Destino, que es va publicar no fa gaire, diu: Rússia ha visto mucho a lo largo de sus 1000 años de historia, pero hay una sola cosa que Rússia no ha visto jamás. No estic segur si ara en Putin ho estan veient, em sembla que no. Que és la llibertat. Això a Espanya es podria fer una mica, un paral·lelisme una mica així simplista, però és veritat que nosaltres, excepte la transició cap aquí, pues no hem tingut gaire llibertat, excepte la república, amb tot el que va suposar. Per acabar, tenim a Figes, que és un historiador que bastant competent, crec jo, té aquesta monografia, una mica ja d'alguns anys, que es diu La tragedia d'un pueblo. Figes és un historiador britànic, i llavors diu, ell és molt demòcrata, tan demòcrata Figes, com que, és bo, a mi m'agrada, és discutible com tot, però creu tant en la llibertat que un dia va agafar, es va ficar a internet i va posar a parir a Amazon a totes les obres que feien els historiadors de la competència, amb el problema del que van enganxar. Llavors, ell utilitzava, no utilitzava nom i era anònim, no? I criticava tothom, deia jo soy el crack, i el van enganxar i va demanar perdó, coses que quan no s'aburre, no? Pues hace, no sé. Llavors, ell diu al llibre, al final, diu: fue la debilidad de la cultura democrática la que capacitó al bolchevismo para arraigar, que és una mica el que ha tingut. Això a Espanya, pues jo també ho veuré una mica, sí, és molt simplista, però sí, és veritat que ens n'anem als extrems, no? I ja per acabar, pues, jo crec que Chávez Nogales va néixer en un moment equivocat, pel seu punt de vista, tenim aquí els dos toros, perquè és un periodista d'anglès, però tolerant que va néixer en el país de Goya, país en el que jo espero que evitem el tema, sí, no? De que, a bastonazos, no? Era com allò de la Calazamora, no? Que jo no soy recoroso, però el que me la hace me la paga. Ok, i amb això termino, gràcies per l'atenció i s'acabó. Crec que si m'he allargat una miqueta. Perfecte. Anem bé de temps, em fa l'efecte. Com he dit, ara obro un torn de preguntes, si voleu, per les dues ponències que han començat la jornada del matí. Voleu fer preguntes? Sí. Hi ha algú més vol fer preguntes? Sospito que algú haurà trobat més haurà trobat a faltar fotos de toros, però no us prometeu que a l'article n'hi haurà més informació, no. Merci. No és exactament sobre la conferència en concret, sinó com que els dos personatges eren periodistes, volia saber dues coses, si durant la Revolució Russa i els anys de Stalin hi havia molta presència de periodistes tant russos explicant el que passava com corresponsals occidentals o dels Estats Units allà explicant què passava i si aquí a Espanya arribava molta informació periodística de moment, no històricament als anys posteriors, sinó el dia a dia sí se seguia bastant el que passava a Rússia. Bueno, depèn Gràcies. Una mica, no? Sí que arribava, es publicava diaris, però russos segurament que hi havia, però clar, tenien el tema de la censura, tant amb Lenin com Stalin, no ho sé. I aquí arribava, doncs, si es publicava els diaris com ell, no? Però tenim doncs, tots els viatgers que hi ha al llibre del Navarra, és el que ho condensa tot. Alguns es publicaven, en aquella època els estaven, penseu que l'any 23 al 30 tenim el Primo de Rivera per tenir la censura. És a dir, que sí, és veritat que es publica perquè és antibolchevic, el que sigui antibolchevic, però tot el que era lloances, perquè normalment gairebé tot el que provenia, jo crec, era més part positiva d'allò que això, per tant, li interessaria, es publicava perquè li venia bé, no? a Primo. Però és una mica, no? Una mica complicat. Entraríem en coses molt personals, però sí que va haver-hi molt interès, evidentment, i es va viatjar molt. El tema dels russos, jo la veritat és que ho desconec bastant, eh? Més el tema de periodista russo, no em vull ficar. Però d'espanyol sí, de gustos colores, de tots. De tots, és que trobes a tots, és una mina. Ja dic, el llibre de l'Andreu Navarra és sorprenent perquè tens tot el abanico. El llibre es diu L'Espejo Blanco, sí. Andreu Navarra va venir ahir per parlar de Nin, no, del seu llibre, que és molt recomanable, però ja que tenim una mica de temps, jo, primer, depèn del període que parlem, és a dir, hi ha períodes on sí que hi ha periodistes que viatgen, o més que periodistes, Ángel Pestaña era un periodista?
Sí que ho era, era el director de Solidaritat Obrera, que era el principal portaveu de la CNT, vull dir, no qualsevol, era el director. Però jo diria que més que un periodista, que després escriurà dos llibres, un informe, etc., i va com a polític. Després explica el, tal com ho subtitula, lo que he visto, lo que pienso. Altres fan una mica el mateix, ja que hi han anat, ja que de llonses, doncs expliquen els seus records, a vegades amb articles, quan hi ha una certa obertura hi van, i a l'època doncs, el que heu de ser, tenir molt present és que la informació no circulava com ara, que pràcticament passa una cosa i tothom ja la coneix. Per tant, quan finalment s'aixeca el bloqueig, perquè primer hi ha un bloqueig contra la Unió Soviètica, per exemple, Pestanya per entrar el 1920 a Rússia ha de vulnerar aquest bloqueig i entra de manera il·legal al país, però una vegada s'aixeca, sobretot el 1928, i accepten turistes, doncs molts hi van i els que hi van escriuen el que han vist, perquè és la manera d'assabentar-se del que no es coneixia, del que era sorprenent. I per tant sí que trobem forces cròniques entre 1920, sobretot entre 1920 i 1937. Però he dit que faria preguntes de les dues. De fet, en la ponència inicial del professor Puigsec, ell mateix va dir, com que ell sí que és una autoritat en aquests temes, que Sofia Casanova és excepcional, no només perquè fos una dona, sinó perquè estava vivint, Polònia no existia, Polònia era part de l'imperi rus, per tant era una súbdita russa casada amb un polonès, que és com ha explicat el Joan, quan arriben les tropes alemanyes el que fan és anar-se'n, perquè són russos de fet, encara que el seu marit segurament era un nacionalista polonès. I és absolutament excepcional tenir una periodista, es dona la singularitat que és una periodista que està allà i que està explicant des de la Primera Guerra Mundial fins a la consolidació dels soviètics. Per tant, em sembla que és un testimoni força excepcional i en tot cas el Joan que em corregeixi. I ja li he dit moltes vegades, vull dir, és que no perquè sigui gallega, espanyola, sinó perquè hi ha molt poques dones que estiguin en les circumstàncies que està Sofia Casanova, que s'entrevisti amb Trotsky sent conservadora. Naturalment sempre parlaven en francès, l'idioma de contacte a l'època era el francès, no l'anglès, i els que sabien francès doncs, parlaven entre ells en francès. Respecte a Contreras, que m'ha semblat molt suggerent la seva visió wagneriana de Chávez Nogales, lo sorprenent és que tu anaves allà i o t'agradaven o no t'agradaven, però trobar algú que intenti ser ponderat i que intenti veure que tenen de raó els uns i els altres, això és, a mi em sembla que molt excepcional. No és gaire freqüent. I a més, també, perdona, també depèn d'on vagi, perquè Rússia és un país enorme. Vull dir que Rússia és un país enorme i depèn de... Hi ha gent que potser veia una cosa en un barri de Moscou i l'altre veia en un altre barri, el que sigui, perquè no li deixaven anar i donava la visió contrària. Quina era la que tenia més raó? Vull dir que és molt... És com un puzzle. És molt, molt difícil, no? Llavors és... Bueno, jo per això trobava interessant a Chávez Nogales, perquè és una visió més equànime. Però... A veure, Sofia és excepcional per el que dius, perquè està allà quan va passant tot en un dels períodes més fascinants de la història europea, que és 1914-1945. O sigui, i veu els tres grans esdeveniments. Primera Guerra Mundial, Revolució Soviètica, o caiguda de l'imperi zarista, i Segona Guerra Mundial, i ho veu tot. El que passa és que moltes vegades en articles que he anat trobant s'ha fet... Potser s'ha carregat massa en el fet de que és dona. No, és excepcional independentment de si és home o dona, perquè ho veu tot. I llavors no crec que faci falta destacar especialment com s'ha fet en alguna tesi doctoral especialment el fet de que Sofia Casanova, una periodista en un mundo de hombres. O sigui, no, el que és excepcional és tota la seva vida. Llavors, de vegades, crec que intentar carregar o destacar un aspecte pot generar unes ombres que tapen el que realment és i que és una periodista que viu moments excepcionals allò a pie de calle. Sí, però el que encara la fa més excepcional és que és dona, perquè és que és veritat, és un món d'homes. Jo per això sí, seria, és a dir... Jo crec que
Jo estic totalment d'acord amb el Joan, que no es pot dir que és feminista, justament era conservadora, és a dir, no va demanar mai els drets de les dones. Però sí que és veritat que si ha estat a l'oblit o ha estat molt oblidada és perquè era dona. És a dir, en alguna manera de paradoxa, no? No se l'ha considerat perquè era dona i ja sabem que el tema de quan és una dona pues és diferent. Però sí que és veritat que no es pot dir que sigui, no té cap sentit feminista. Va estar allà perquè era un testimoni privilegiat, però res més. I sí que és interessant posar un valor, igual que Chávez, amb el tema aquest de donar-li valor i que era molt modern el periodisme que feia, perquè aquí tot el que ve dels Estats Units el sobrevalorem. Pues igualment el John Reed jo crec que se l'hauria de baixar una mica del panteó, perquè no es pot estar tothom en tots els jocs, i jo crec que per això també és una mica, no? S'hauria de posar en valor. A Sofia li juga també molt en contra que quan acaba la Guerra Civil, tot i les declaracions a favor de Franco, ja no torna. I llavors queda a Kremlin, no? Sí, a més és curiós perquè a més ella es converteix en una ultranacionalista polonesa, tot i que no li agrada tampoc l'autoritarisme, les revolucions i tal, però clar, es torna superdefensora de Polònia, arriba a dominar el polonès com una nativa, i de fet quan arriben els soviètics al 45, seguint la retirada d'Alemanya, acaben amb el govern general, ella decideix romandre allà en comptes de tornar a Espanya. O sigui, també el fet, això, es queda en un país comunista, època franquista, també dur. Pràcticament només se'n recorda d'ella. Però si no estic equivocat, si queda perquè té les filles. Sí, però les filles tenen ja 40, 50 anys. O sigui, no és necessari que es quedi allà especialment. Suposo que és pel fet de que si venia a Espanya probablement no podria viatjar còmodament allà. Però... Com que em sembla que no hi ha més preguntes, si us sembla bé, deixem o acabem aquesta primera part de la jornada d'avui. Quedaria només una cosa abans que algú més marxi. Em sembla que es mereixen un bon aplaudiment.